En este vídeo anem a explicar una mica els problemes de mescles. Quan fem problemes de mescles, el que estem mirant és que anem a mesclar diverses coses, doncs, per exemple, anem a fundir diferents tipus d'or, de major i de menor puresa, o anem a mesclar un oli de major qualitat en un oli de menor qualitat, diferents coses, o un producte de major densitat en uno de menor densitat. ¿Vale? I les mesclarem en diferents quantitats. De la quantitat del oli més bo ficaré una quantitat, de l'oli més roïn ficaré una altra quantitat. I a més, cada cosa d'aixes té un valor diferent. L'oli més bo tindrà un preu el litro i l'oli més roïn un preu diferent el litro. O si parlem de quan mesclem ors de major o de menor puresa, doncs tindrà un percentatge d'or pur i sa joia o un altre percentatge d'or pur. D'acord? Aleshores, a mi quan tenim aquest tipus d'exercicis m'agrada fer-lo en aquest tipus de taula que així queda molt clar i molt visual on estan totes les dades i no mos liem i fiquem cada dato on correspon. I penso que ens pot ajudar a resoldre els problemes. A mi m'agrada dedicar una filera a cada cosa que mescle. Per exemple, si mesclem dos vins, una filera per un vi i una filera per un altre vi. Si mesclarem tres, la tercera filera per l'altre vi. I al final de tot, fer una última fila que serà la mescla total de quan jo he mesclat tot el que m'han dit. Si mesclo 3 vins, així seria la mescla dels 3 vins. Si he mesclat 1 litro, 2 litros i 3 litros, així tindré tots els litros que m'han eixit finals. Això de les columnes, què és? El valor és el valor que hem comentat que tenen diferent. Aquests valors seran proporcionals, no seran valor total. Per exemple, un vi de 5 euros el litro, o una joia que té un 90% d'or, d'acord? O un líquid que té una densitat de tant. Això aniria així. En quantitat fiquem la quantitat que mesclem. Vaig a ficar del vi de 5 euros el litro, 10 litros. I en valor de la quantitat me referís que si he ficat 10 litros de 5 euros el litro, m'he gastat 10 per 5, 50 euros en total. O si tinc el 90% és or i tinc 1 quilo, tinc 0,9 quilos d'or. Això sempre, ara com comentarem, està tot una mica relacionat. Com està tot relacionat, quan fem l'exercici no ens donaran totes les dades de l'exercici. La taula no ens la donaran completa, l'haurem d'anar calculant. Què podem calcular en aquestes taules? El primer que res, les sumes, és el més lògic, no? Si jo mesclo 1 litro del vi A en 2 litros del vi B i en 3 litros del vi de tipus C, 1 més 2 més 3 m'han eixit 6 litros de mescla. Si m'he gastat 50 euros en el primer, 20 euros en el segon i 30 euros en el tercer, la mescla en total m'he gastat 50 més 20 més 30. Aquestes columnes se podran sumar. Esta se podrà sumar? No, perquè si jo mesclo un vi de 5 euros el litro en un vi de 4 euros el litro, no m'ha de donar un vi de 9 euros el litro. No té sentit. Això és, com hem dit antes, proporcional. Doncs no se podrà sumar. Si jo tinc una joia o mesclo un material que té un 90% d'or en un altre que té un 70%, no m'eixirà un percentatge del 160% d'or. No pot ser. Això no se pot sumar. Què més podem calcular? El que us he comentat antes, el valor de la quantitat. El valor de la quantitat sempre serà sols el valor per la quantitat. El que us he dit, si tenim un oli que val 8 euros el litro i ne poso 2, m'he gastat 8 per 2, 16 euros en l'oli de la primera fila. I així anem totes. Igual que podem calcular aquestes, segons aquestes d'ací, si ens demanen una de les altres, també la podem calcular. Per exemple, si ens demana el valor al que he de vendre una cosa, jo sé que el valor serà
el valor total que m'he gastat entre la quantitat que ne tinc. ¿Vale? Entonces, aquestes fileres, com estan relacionades, penseu que se pot despejar. Si, per exemple, per fer això, si jo sé que el valor de la quantitat és el valor per la quantitat, el valor és sols la quantitat que està multiplicant per ser dividint a l'altre costat. Vull dir, tot això ho podríem calcular. I ara anem a veure un exemple perquè veieu tot això com es faria. Diu, mesclem 60 litres d'oli de 12,50 euros el litro amb 40 litres d'oli de 10,20 euros el litro. A com hem de vendre el litro de la mescla? Anem a col·locar primer les dades que ens donen a la taula. Ens estan dient que tenim un oli A i un oli B. L'oli A val 12,5 euros el litro, és el valor que té, i ne poso 60 litres. I de l'oli B me val 10,2 el litro i ne poso 40. A quan he de vendre la mescla? O sigui, quin és el preu al que he de vendre això? O sigui, el preu del litro de l'oli quan ho he mesclat. Doncs això és el que no sabem. Com això és el que no sabem, anem a intentar anar traient totes les dades que sí que puguem traure. El primer que se mos ocorreix pot ser que si he mesclat 60 litres d'una i 40 de l'altra, de mescla tinc 100 litres, 60 més 40. Després puc traure els preus, no? Si he ficat 60 litres que van a 12,5 euros el litro, de l'oli A, doncs de l'oli A he invertit 60 per 12,50, 750 euros. I si el litro de l'oli B val a 10,20 euros i n'he posat 40 litres, doncs 40 per 10,20, 408 euros. Què més podem traure? Doncs el total de diners que m'he gastat en la mescla. El total de diners és el que m'he gastat entre l'oli A i l'oli B, 1.158 euros. I una vegada tinc tot això, ara ja puc traure esta, perquè la filera ja sabíem que estava relacionada. Si m'he gastat 1.158 euros en fer 100 litres, la mescla l'he de vendre a 1.158 euros dividit entre 100, 11,58 euros el litro. I ja estaria resolt. Un altre tipus de manera, això més o menys serien tots sempre pareguts. Què ens poden ficar en problemes de mescles per complicar-nos una mica més el problema? Que ens diguen, mesclem 100 litres, fem una mescla de 100 litres d'oli, però no ens diguen quants d'oli A i quants d'oli B. Ahir ja se complica, perquè què fem? Fiquem una X i una Y? Tenim ja un sistema d'equacions, això se comença a complicar. Doncs així tingueu en compte que això és la suma. Si això és la suma, què vol dir? Que si jo de l'oli A poso 20 litres, de l'oli B quants n'estaré posant? Si he fet 100, 80 litres, no? Si de l'oli A ne poso 30, de l'oli B ne posaré 70, no puc posar ni una altra quantitat. Per tant, esta d'ací baix tenim clar, o la de dalt, la podem ficar una en funció de l'altra. Si jo fico 20, així ficaré 100 menys 20. Si fico 30, 100 menys 30. Per tant, només tinc una única variable. Això és el truquito que ens pot eixir als problemes de mescles, que haguem de gastar variables i que se posaran unes en funció de l'altra per només tindre una X. No en tindrem més d'una. A la millor ens diu, fico el doble d'oli A que d'oli C i m'hi 100 litres. Doncs tinc la X, el 2X i els 100 litres menys els altres dos. Vull dir, això se pot anar complicant, però al final és tindre en el cap que si són 100 litres en total, l'altre ho he de poder ficar d'alguna manera relacionat. I això seria tota l'explicació.